És evident que la repressió no s'atura. La causa general contra l'independentisme en centenars de persones pendents de judici o sota l'amenaça del Tribunal de Cuentes pel seu compromís democràtic continua activa. Cal trobar una sortida i cal trobar una solució. I per nosaltres la sortida és clara. Llibertat i democràcia, amnistia i autodeterminació. Aquesta és la voluntat majoritària de la ciutadania de Catalunya expressada a les urnes el passat 14 de febrer. Aquesta és la voluntat majoritària que reflecteix aquest Parlament i que se li ha de donar forma a través d'un gran acord nacional que aglutini tots els suports entorn d'una llei d'amnistia i un referèndum d'autodeterminació per reforçar la posició de Catalunya a la taula de negociació. Hem de recuperar i enfortir la gran aliança entre institucions, partits, societat civil i ciutadania que ens ha permès avançar per fer inevitable l'amnistia i per fer inevitable l'autodeterminació. Per això, per començar a donar forma en aquest acord nacional, properament convocarem els partits que van donar suport a la investidura per presentar l'acord abans de la propera reunió de la mesa de negociació, per tant, abans de la setmana del 13 de setembre. Vull un acord inclusiu que busqui la complicitat de tots els que es fan seus els principis més bàsics de democràcia i llibertat, de drets humans i dels drets civils i polítics. Per això parlarem amb tothom. Buscarem la complicitat de tothom amb el compromís de Catalunya sobre... perquè Catalunya voti sobre el seu futur polític en un referèndum.